Durant la primera quinzena de setembre es reunirà per primera vegada la Comissió de Treball de l'Eix Cívic de Salou. El govern local es trobarà amb quatre representants veïnals amb la finalitat de recollir propostes de millora del projecte inicial. Que aportin les seves propostes, les propostes que tinguin, que ens les aportin, que nosaltres doncs, les estudiarem i les valorarem. Mentrestant, ja dic que jo estic treballant i que hi ha molts canvis substancials de la proposta que en el seu dia ens va fer la Regidoria de Serveis Territorials d'Urbanisme de l'Ajuntament de Salou. L'alcalde reafirma que està paralitzat el projecte per construir nous edificis prop de les actuals vies del tren. Ni això ni la futura comissió de treball, però no ha convençut una part dels veïns de Barenys que han mantingut les protestes. Estem pel diàleg, estem per la labor de treballar amb molt de rigor, etc. i continuen les protestes, vol dir que no hi ha propostes. I per poder doncs, intentar millorar allò que es va proposar en el seu dia, el que necessitem són propostes, perquè amb les protestes no es guanya res, al revés. Jo crec que el que estan fent és donar una molt mala imatge del nostre municipi que Salou no es mereix. Pere Granados també assenyala un altre aspecte rellevant. Si es retiren els edificis, hi haurà un buit per finançar els equipaments previstos en l'Eix Cívic. Que aquella zona el que necessita és finançament. Per tant, nosaltres les edificacions la fem perquè sí, sinó perquè necessitem finançament per el pàrquing que es vol construir i els serveis que es volen generar en aquella zona per reactivar-lo, evidentment, perquè el barri de la Salut és un barri que ha estat castigat històricament pel barranc de Barenys, com també per el pas de les vies del tren. Per tant, necessitem finançament per tirar tot això cap endavant i el que no faré jo serà pujar els impostos dels saluencs i les saluenques per defensar un interès particular de ningú. L'alcalde reconeix que encara hi ha marge per millorar el projecte constructiu, que és el que té a veure amb els nous edificis. Mentrestant, això sí, remarca que el projecte d'urbanització sí que ha d'avançar perquè ha d'estar llest abans de la implantació del tramvia el 2025.